mirar una mica Twitter i començar a donar-nos que hi ha coses que hem de començar a canviar i que, bueno, està demostrat que els polítics no ho canviaran i, per tant, crec que el poble, que la gent, hem de començar a moure'ns i a prendre consciència de moltes coses. Els temps canvien i ens hem d'adaptar, s'han d'adaptar les polítiques, s'han d'adaptar les lleis, s'han d'adaptar els que venen de fora, no nosaltres als que venen de fora, val? Ja sé que pot ser un tema una mica controvertit, però a mi m'és igual, és un tema que s'ha de parlar perquè és un problema. Tenim un problema molt greu. Tenim un problema molt greu amb els polítics, en les polítiques. Tenim un problema molt greu amb la immigració. Tenim un problema molt greu amb l'aigua. Tenim un problema molt greu amb el país veí, que no se soluciona des de fa anys i no hi ha intenció de solucionar res, només de donar-los més cova.